veritat que diuen que quan un nen té un hàbit lector molt bo i llegeix molt, doncs els estudis li van bé. Li costarà menys concentrar-se i cada vegada li costarà menys arribar a aquesta tensió. Quan pensem que quan el nen aprèn a llegir, que ja ha après a llegir, el deixem perquè pensem que pot navegar per ell sol, no? I penso que l'hauríem d'acompanyar un temps més. Va desenvolupar molt la imaginació i la creativitat perquè tu, a través de les imatges, has d'anar explicant aquella història i creant-la tu perquè el nen l'entengui, no?